Benvinguts al podcast municipalista de l'ACM, una iniciativa que produeix la xarxa de comunicació local i on cada mes recollim reflexions i notícies del món local català. En aquest capítol parlem de formació, de l'oferta de l'Associació Catalana de Municipis a tècnics i electes municipals. I atenció, perquè acaben de presentar un nou catàleg. També coneixerem què estan fent des de la Fundació Municipalista d'Impuls Territorial. Ens ho explicarà el seu director, el Sergi Penedès. I tot plegat sense oblidar el més destacat de les darreres setmanes. Som-hi! Comencem picant a la porta del Departament de Formació, Publicacions i Programes. Hola, sóc Mar Forcada, sóc tècnica de l'àrea de formació, publicacions i programes. Els tècnics de totes les entitats locals que estan adherides a l'ACM és donar-los diferents tipus de formació, però bàsicament la més important és la continuada. Fem formació ja sigui tècnica, de soft skills, de jurídica, mediambiental, de tota la temàtica que avui en dia puguin necessitar pel seu lloc de treball. Intentem que sigui una formació que els vagi bé no només pel lloc de treball que ocupen, sinó també fins i tot perquè puguin avançar la seva carrera professional i canviar de categoria si ho desitgen o d'àrea. Nosaltres els hi fem una detecció de necessitats per saber una mica què és el que ells poden necessitar o els hi pot interessar. I alhora nosaltres també estem molt al dia de totes les novetats. Mirem el que es cou pels ajuntaments, consells comarcals, diputacions i una mica també el que passa al nostre voltant. Avui en dia doncs, intentes que siguin més participatives i que ells se sentin implicats i fins i tot que vegin després reflexat que realment t'has interessat pel que ells volen. I és una barreja d'ambdues coses, no? Una mica el que nosaltres detectem i les actualitzacions normals de l'actualitat. Mira, per tenir un exemple, precisament avui comencem una formació que se'ns havia demanat moltíssim. Totes les qüestions de contractació sempre són èxit assegurat i en aquest cas avui comencem un curs bàsic per a personal no jurista de l'administració local en contractació, perquè això se'ns havia demanat moltíssim. Clar, tècnics de contractació n'hi ha, però no els suficients. I cada vegada, sobretot ajuntaments més petits, es troben que per fer qualsevol cosa han de fer servir aquesta llei de contractes. Aleshores, se'ns havia demanat, si us plau, els administratius o tècnics que no eren de contractació, feu un curs d'aquests que feu a l'ACM perquè nosaltres intentem donar la part acadèmica, però també la part més pràctica, que és la que veus que es demanda més. També és la formació avui en dia com ha canviat, no? Aleshores, com que fem aquesta barreja acadèmica i pràctica, se'ns va demanar i avui comencem un curs precisament que va en aquesta tònica, no? Per gent no especialitzada, perquè acabi aprenent. Tenim quatre nocions i, bueno, i que després puguem, si la cosa prospera, potser anem canviant de nivell, ja ho veurem. Hola, jo sóc la Cristina Soler, sóc tècnica de l'àrea de formació, programes i publicacions i jo en aquesta ocasió us parlaré dels màsters i postgraus que impartim. Actualment estem impartint 6 postgraus alhora. Alguns és la primera edició perquè són temes que hem detectat de necessitats formatives i hem decidit impartir-los per primera vegada, però d'altres, per exemple, com el de funció gerencial o el de contractació administrativa, ja estem a la 9ª i a la 6ª edició respectivament, perquè són postgraus que ja sabem que tenen molt èxit i que hi ha molta demanda i que cada any s'omplen de gent. Respecte als postgraus que impartim, alguns els imparteixen la URB, la Rovira i Virgili, d'altres la UB, la Universitat de Barcelona, o d'altres la UAB, Universitat Autònoma de Barcelona. Això pel que fa als postgraus, que tenen una durada d'un any. Les diplomatures que oferim estan totes adreçades a tècniques d'ens locals. En canvi, per l'altra banda, tenim els màsters, que els màsters estan adreçats només a electes, no a tècnics, sinó a electes dels ens locals. I els màsters, en canvi, tenen una durada de 2 anys. En aquest moment, estem impartint el màster en lideratge i governança local a través de la Universitat Pompeu Fabra. El que fem són licitacions i llavors la universitat guanyadora és la que imparteix el màster o postgrau, que per sort ja veus que tenim
fins a 4 universitats diferents que els estan impartint. Sí que he de dir que són de pagament. Valen 800 euros a les diplomatures, que és un preu molt competitiu perquè està molt per sota del que estan oferint les universitats avui en dia. Totes aquestes formacions les imparteixen les universitats i, per tant, tenen el títol com a tal d'aquella universitat. I, a més, requereixen, a més d'assistir a un 80% de les classes, òbviament, a més, requereixen anar a fer uns treballs durant tot el curs que hi encarrega cada professor i, a més, un treball final. I, segon, depenent de la diplomatura o del màster, també es fa un examen. La formació fins fa 2 anys havia sigut tota presencial, però arrel de la pandèmia ho vam convertir en online. I ara que ja ha acabat la pandèmia hem vist que la gent prefereix fer-ho online i llavors el que fem és un 80% de classes online, tant en màsters i postgraus, i l'altre 20% presencial. Que quan és presencial, si les edicions són d'aquí a Barcelona, ho fem aquí, a l'aula de l'Associació Catalana de Municipis. Per exemple, en el postgrau de funció gerencial tenim diferents edicions a tot el territori i ara estem impartint alhora el gerencial de Barcelona i el gerencial de Tarragona. I llavors, com que l'edició és Tarragona, les presencials de Tarragona s'imparteixen a Tarragona. Això afavoreix també una mica de fugir del centralisme i repartir joc a tot el territori, que això és un dels altres nostres punts forts i que sobretot ens hem adonat que ha funcionat molt bé amb la formació online. Hem detectat que tenim molta més gent que se'ns apunta de tot el territori perquè no s'han de desplaçar. Soc l'Eva Bataller, Mármol, tècnica de l'àrea de formació, programes i publicacions de l'ACM. Els electes són persones que de vegades volgudament, perquè han estudiat polítiques públiques i han volgut dedicar-se doncs, a la millora del servei municipal o local perquè la finalitat és millorar tots els serveis que es donen al municipi, o altres persones que s'hi han vist doncs, convidades i ells aleshores s'han vist abocats a despertar tota una sèrie d'interessos per saber com gestionar les polítiques públiques. És per aquest motiu que nosaltres, des de la Fundació Aula, creem aquesta formació per facultar a totes aquestes persones. Compta amb el suport dels seus patrons, l'Institut Nacional d'Administració Pública, l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i les diputacions, les 4 diputacions, Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona. Des de l'àrea impulsem, coordinem i gestionem per tècnics i electes de l'administració local formació. L'oferta formativa de la Fundació Aula és una de les més importants que es fa per tot el territori de Catalunya, tant per la qualitat de la formació impartida com pel nombre d'accions. La formació es complementa amb la línia de publicacions de manuals en matèries d'àmbit local, dirigides als electes locals. Impulsem cursos de capacitació de millora de reunions virtuals, de ciberseguretat de curta o llarga durada de 20 hores. També impulsem formació de teletreball, que tot això es va fer a partir de la pandèmia al març del 2020. També seminaris d'oratòria i comunicació, dels quals ja en portem 8 edicions perquè van tenir molt d'èxit. També uns cursos molt interessants de coaching per equips de govern. D'altra banda, també treballem al Seminari de Fons Europeus. És una acció formativa de programes de gestió de fons europeus, el FEDER, el Next Generation i la resta de fons europeus. Ha funcionat molt bé i tenim clar que necessitarem més formació en aquest àmbit. També organitzem els matinals Prat de la Riba. Matinals Prat de la Riba és un seminari d'actualització per a electes locals. En aquest moment en portem la 10a edició. Aquest curs està organitzat amb l'objectiu de desenvolupar idees, propostes originals i despertar la creativitat. Soc Cesc Iglesias Riumalló, responsable de l'àrea de formació, programes i publicacions de l'ACM i director de la Fundació Aula dels Estudis d'Electes. Situats ara a un any de les eleccions municipals, és tradició a l'ACM oferir un catàleg de formació per a càrrecs electes i, de fet, aquest catàleg el presentarem en un magnífic acte a l'Auditori 11 a Barcelona i, de fet, aquest acte volem que sigui un gran taller d'habilitats directives, un gran taller ja com a acte de formació en si mateix i esperem doncs, que sigui un gran tret de sortida d'aquest catàleg de formació pre- i postelectoral de l'any 22 i 23. Aquest catàleg distingirà 3 períodes de formació. El primer període preelectoral és el que anirà des d'ara el 8 de juny fins al 2 de desembre de l'any 2022. El segon període serà ja un més acostats a la precampanya, diguem-ne, per tant, de gener a abril del 2023, i tindrem després el període postelectoral, que ja, diguem, té una naturalesa diferent.
Ara el que llançarem serà el catàleg d'aquest primer període de formació preelectoral i aquí ens trobarem uns 35 cursos de diferents tipologies. Volem arribar al voltant d'uns 600-700 electes. Constarà de gairebé unes 200 hores de formació, bàsicament en quatre grups de cursos. Ho hem centrat tot molt en les habilitats directives i aquí entren des d'aspectes de lideratge, aspectes de comunicació, aspectes de gestió d'equips i aspectes també de, diríem, gestió estratègica. Ens podem trobar cursos, per exemple, de comunicació, doncs des d'habilitats d'oratòria, comunicació no verbal, com comunicar en contextos de sobrecàrrega informativa, argumentació persuasiva, etc. De lideratge, aquí ens interessa molt doncs, poder aprofundir en tècniques d'influència i persuasió o com liderar equips per generar compromís i cooperació d'aquests equips. També tindrem cursos que podem dir de gestió estratègica d'aspectes que trobem rellevants en el context preelectoral que ens trobem, com per exemple doncs, com negociar un govern de coalició, que també són elements de tècniques, no? O, per exemple, com exercir i alhora rebre el lobbying. Un municipi que vol doncs, entrar en una xarxa europea o vol aconseguir un segell, doncs aquí ha d'exercir de lobbista. O al revés, es trobarà grups d'interès que van a bombardejar, diguem-ne, l'Ajuntament perquè volen aconseguir coses de l'alcaldia, no? Doncs com fem front, diguem-ne, en aquesta acció de lobby, no? O altres aspectes de gestió estratègica, com dirigir un equip, l'equip directiu i tècnic al final del mandat, o com avaluem polítiques públiques, tancant les carpetes, diguem-ne, del mandat, no? Per tant, diguem-ne, en general, sota aquest patró d'habilitats directives tindrem això, oferirem gairebé unes 200 hores de formació, ara només en aquest període, eh? En aquest període, diguem-ne, de juny a desembre. Soc Joana Ortega, secretària general de l'Associació Catalana de Municipis. Acabem de sentir l'equip de l'àrea de formació, un dels quatre pilars bàsics amb els que treballa l'AFM. Hem pogut sentir els tècnics i també el seu cap com explicaven la formació que fem, que és una de les senyals d'identitat de l'AFM, com també ho són els serveis jurídics, aquest assessorament, els electes i els tècnics, amb dues noves oficines, l'Oficina de Contractació Pública i l'Oficina d'Hisendes Locals. També l'àrea de continguts, que el que permet és un coneixement a fons dels temes que afecten el món local, amb una nova oficina també creada darrerament, que és l'Oficina de Fons Europeus, així com la central de compres, aquella central que permet que tots els ajuntaments puguin disposar de productes i enguany també de serveis sense haver de seguir tots aquests tràmits tan feixucs. Per tant, l'AFM treballa a través de la central de compres perquè pugui oferir productes i serveis amb les millors condicions i, per tant, amb economia d'escala. De fet, una miqueta aquest és el ventall de totes les àrees de treball que estem impulsant des de l'AFM. Les notícies. L'Associació Catalana de Municipis sotmet a debat si cal o no una nova normativa en contractació pública local. Ho fa en el marc de la iniciativa Legislem per avançar, amb l'objectiu d'analitzar l'actual llei 9/2017 de contractes del sector públic i la transposició de les directives europees i veure si cal una modificació de la legislació a nivell català. És per això que ha engegat una sèrie de debats, el primer del qual ja s'ha celebrat. Segons el president de l'ACM i alcalde de Deltebre, Lluís Soler, aquest debat pretén veure si és possible abordar una llei de contractes del sector públic de Catalunya que s'adapti a les necessitats i objectius que es marca el municipalisme català. En el mateix debat organitzat per la Fundació Transparència i Bon Govern Local, Soler ha posat d'exemple algunes millores i propostes que permetrien a aquells governs locals amb menys recursos tenir el mateix tractament que les grans corporacions locals. També és important abordar temes com la cooperació horitzontal entre els ajuntaments, que provoca doncs, també aquesta necessitat de treball conjunt de cara a la contractació pública conjunta amb els diferents ajuntaments o també
reforçar el paper dels acords marc o de les compres agregades per tal de donar les mateixes possibilitats als ajuntaments petits, als ajuntaments grans, als ajuntaments mitjans, a l'hora d'estalviar-se tràmits administratius i alhora també de tindre unes mateixes condicions econòmiques amb la contractació a través de la central de compres de l'ACM. Precisament s'ha fet una taula rodona amb representació territorial per exposar quins àmbits de millora en contractació pública hi pot haver. Per l'advocat Francesc Homs, que també és membre de la Comissió Jurídica Assessora, assegura que cal una nova llei de contractes del sector públic i demana tenir clar el model per exercir les competències. Cal una llei de contractes del sector públic de Catalunya? Jo entenc que sí. Primera, quina capacitat competencial té des de Catalunya i després, tant o més important, no, és tenir clar el servei de quin projecte, de quin model de contractació pública, perquè si, diguem-ne, si no hi ha una idea clara de quin model, quin projecte de contractació pública es vol, molt difícil imaginar-se després, no, com exercir un marc competencial que sempre tindrà un punt de discussió. Abans del debat també ha intervingut la directora general de Contractació Pública de la Generalitat, Neus Colet, que ha subratllat la importància de la confecció d'un avantprojecte de llei de contractació pública. Una qüestió que, segons Clotet, està dins del pla normatiu del govern i té una centralitat absoluta. La Covid-19 obre noves oportunitats per revitalitzar la Catalunya rural, segons l'Atles del Món Rural 2022. Les dades de l'Atles constaten la despoblació del món rural, tot i que l'estudi evidencia també que les noves tecnologies i circumstàncies culturals obren la porta a un trasbassament d'activitats i de població a les zones menys habitades. Francesc Lluch, president de l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya, destaca que el turisme rural i les activitats agràries i les produccions ecològiques i de qualitat podrien ser decisives per les zones menys poblades. Des d'Arca tenim també un altre brot verd, que és el turisme interior. Molta gent ha desconegut ara les comarques interiors de Catalunya, les ha conegut. Creem llocs de treball amb el tema del turisme, de gastronomia, ens ho hem de creure. Tenim productes de molta qualitat i els hem de donar a conèixer. Cada dia hem de donar de menjar a quasi 8 milions de persones. Necessitem produir amb quantitat i amb qualitat. Però també hi ha un mercat que estima la natura, que demanda productes ecològics, que demanda productes específics, i això ho tenim. I ho hem de saber aprofitar. El president de Micropobles de Catalunya, Mario Urrea, ha constatat que les poblacions petites es veurien afavorides tant per la difusió de població i activitats des de les capitals de comarca cap a les poblacions veïnes, com per la tendència al teletreball, ofertes laborals vinculades al turisme rural o bé per una opció de vida de retorn als valors rurals. S'obren noves oportunitats per a les àrees rurals del país que milloraran notablement el seu dinamisme. La fixació de famílies i residents joves a partir del teletreball, nous residents joves immigrats estrangers, també famílies, que exploten les possibilitats d'ocupació importants que hi ha en el món rural, tant a l'agricultura com al turisme, com al servei, falta mà d'obra a àrees rurals, hi ha possibilitats de feina. I un tercer aspecte, que és la presència de persones de tercera edat, de persones no actives, que deixen les ciutats per un entorn rural. Les comarques que tradicionalment perdien població, com les Garrigues, el Priorat o la Conca de Barberà, mostren un creixement entre 2020 i 2021, juntament amb 15 comarques més. L'Associació Catalana de Municipis i Comarques inicia les jornades territorials per parlar de contractació pública local. Aquestes sessions, que ja es feien abans de la pandèmia, busquen intercanviar impressions i inquietuds al voltant de la contractació pública local. En total es portaran a terme 7 sessions al territori per compartir experiències amb els responsables municipals en l'àmbit de la gestió i la contractació pública, que no es portaven a terme des del 2019 a causa de l'esclat de la pandèmia de la Covid-19. L'Associació Catalana de Municipis i la Federació de Municipis de Catalunya han consensuat una moció en defensa de la figura dels jutges de pau per la important tasca activa de mediació que exerceixen. La moció rebutja la modificació de la llei per la implantació dels tribunals d'instància i les oficines de justícia en els municipis que s'està tramitant en el Congrés dels Diputats i que preveu l'eliminació dels jutjats de pau. En lloc seu, la intenció és crear unes oficines municipals de justícia que no tindrien la mateixa proximitat perquè les actuacions es durien a terme en seus judicials que molts municipis no disposen.
La moció insta als diferents grups parlamentaris del Congrés dels Diputats i del Senat a rebutjar l'eliminació dels jutjats de pau d'aquest projecte de llei. També insta els ajuntaments a reforçar la informació de la tasca que realitzen els jutjats de pau a través dels seus mitjans de comunicació i a identificar el jutge o la jutgessa de pau del seu municipi. L'entrevista. Obrim micròfons perquè ja ens acompanya el director de la Fundació Municipalista d'Impuls Territorial, el senyor Sergi Penedès, també secretari general de l'Associació Catalana de Municipis. Benvingut, Sergi, què tal? Moltes gràcies. Bé, tot molt bé. Fa poc més d'un any es va constituir el patronat d'aquesta nova Fundació Municipalista d'Impuls Territorial. Comencem pel principi, doncs. Què és aquest nou organisme? Sí. Mira, l'associació mirem d'assessorar i acompanyar els diferents ajuntaments de Catalunya en tots els temes que, bueno, que som capaços en funció de les necessitats dels ajuntaments. I llavors vèiem els darrers anys que hi havia un neguit no nou, però que calia que nosaltres aprofundíssim una mica més, que són tots els temes territorials en general, mediambientals, urbanístics, etc. Llavors, vist que hi havia molta demanda d'assessorament i d'acompanyament amb aquests temes, vam voler especialitzar-nos. I a l'hora de pensar com ens especialitzem, vam acabar, que podia ser d'una altra manera, creant aquesta fundació. És a dir, no fem res de nou en el sentit d'assessorar i acompanyar ajuntaments. Ja assessoràvem amb temes urbanístics, mediambientals, territorials, però diem, anem a tenir especialistes i anem a fer un pas més. I llavors això, creem aquesta fundació on, bueno, no sé si vols que et comenti una mica qui en forma part. Sí, exacte, us anava a dir qui forma part, perquè també és una part, diria que important, interessant, no? Perquè sí. Veig que hi ha com una mena de mix, de barreja entre administració, professionals i també sector privat, òbviament. Exacte, sí, perquè t'estava simplificant una mica, no? O sigui, tot i que naixem amb la voluntat d'assessorar amb aquests temes els ajuntaments, creem la fundació amb un doble objectiu. Per una banda, aquest que et comento, i per una altra banda, que sigui un espai també de debat, de reflexió, de generació d'idees. Llavors, per fer això, ens semblava interessant aquest mix que comentes, no? Que no només en formem part la gent de l'associació, sinó que hi hagués els diferents agents implicats en la temàtica. I, per tant, dins del patronat tenim representants de universitats, de col·legis professionals, de les pròpies administracions i algun expert a títol individual, no? Sense entrar en el detall d'enumerar-los tots, però aquesta idea de diferents mirades que fan més ric el debat i diferents punts de vista, no? Aquesta és la idea, sobretot per aquesta part de reflexió, de generació d'idees. La part més d'assessorament potser no hagués calgut la Fundació, ja ho podíem haver fet de la manera que fem habitualment, no? I després d'aquest primer any d'activitat, podríem dir, quin balanç en fa? Bé, com qualsevol cosa que arrenques, sempre sobre el paper tot era més ràpid, diguéssim, i llavors el dia a dia doncs, et va menjant i anem arrencant, estem assessorant ja alguns ajuntaments, i estem iniciant posant les bases, allò, les bases sòlides per treballar des de la fundació, pensant les primeres publicacions, una mica pensa que quan diem un any, si mires enrere, és allò, estàs a cavall de la pandèmia, totes aquelles coses que ens han fet tot una miqueta més difícil, i sobretot també explicant que existim, no? Explicant als ajuntaments i als consells comarcals, tots els nostres socis, dir, escolta, aquelles necessitats que sovint t'has adreçat a nosaltres, ara et podem encara ajudar molt més i estem amb això, treballant ja una sèrie de temes. Però segur que ha pogut servir per testejar, en certa manera, no? Quins són els neguits del món local en aquest sentit. Què us ha arribat? Sí, no és fàcil, simplificar-ho, o sigui, reduir-ho a uns pocs segons o minuts de ràdio, però en tot cas et diria on estem més focalitzats també i també com que tenim associats per tots els ajuntaments de Catalunya gairebé, hi ha una sèrie de neguits que són bastant redundants, no? Un són tots els que fa referència
a l'espai no urbanitzable del país, aquelles activitats o instal·lacions que es poden fer o no es poden fer en aquests espais. Després, tot el que està relacionat amb energies renovables, amb projectes d'instal·lació d'energies renovables i amb la transició energètica, no? També projectes de creació de comunitats energètiques locals. Aquests dos temes serien molt importants. I després hi hauria una altra qüestió, que seria en tots els municipis que tenim, tots els ajuntaments i municipis que tenim que pateixen regressió de població, despoblament, amb ells els agrada més parlar en positiu, dir que necessiten idees, projectes per aconseguir l'arrelament de la població, necessiten activitat econòmica, doncs també estem molt focalitzats en això, en aquesta part del país que necessita que hi hagi, que passin coses, que hi hagi activitat econòmica, que hi hagi pols d'atracció per fixar població, no? No sé, aquest seria una mica el resum de forma ràpida. És que no sé si veient una mica la proposta de la Fundació, no sé si és possible una acció climàtica sostenible sense aquesta gestió territorial i un urbanisme responsable. No sé si pot anar separat. Clar, el que fa l'acció climàtica sostenible, no només els únics actors no són només els ajuntaments, no? Hi ha altres actors, des dels ciutadans, empreses, no? O sigui, l'acció climàtica sostenible és un compendi de diferents factors. Pel que fa a la responsabilitat pròpia de l'administració local, la pròpia definició d'urbanisme responsable ja t'implica l'urbanisme responsable en tant que és sostenible, no? Vull dir que, òbviament, una cosa va lligada amb l'altra, com molt bé dius. Clar, nosaltres li estem fent l'entrevista, en aquest cas, des del Prat, des de l'àmbit metropolità, però les dinàmiques segurament són molt diverses, no? Clar. Que us arriba de les necessitats dels pobles, podríem dir, de Catalunya, d'aquestes ciutats densament poblades i de gran quantitat de població. Clar, no té res a veure. Tenim un gruix del país, o sigui, tenim molts, molts municipis, no? Gairebé un miler, i el percentatge més elevat són molt municipis molt petits, no? No és el del Prat. L'àrea metropolitana és tota una altra dinàmica. Per tant, nosaltres, és una de les nostres obsessions, una mica donar les mateixes possibilitats i oportunitats a tot el territori, l'equitat, no? Sigui un municipi molt petit, sigui el del Prat, sigui qualsevol altre. I aquest és un dels maldecaps, perquè no és fàcil això, no és el mateix les dinàmiques, per exemple, amb habitatge, no té res a veure les dinàmiques i les necessitats. O sigui, necessitats d'habitatge assequible, i podem convenir que hi són a tot el país, però no és el mateix la disponibilitat d'habitatge buit al món rural que l'àrea metropolitana. Una mica és una de les nostres obsessions, és on tenim el focus, és en treballar per tothom i que tothom tingui, que sigui allò, visquis on visquis, puguis tenir les mateixes oportunitats, sobretot, no? Clar, però imagino que vostès, com a fundació, es tracta una mica, entenc, d'enfortir aquesta equació territorial, no? I posar una mica servir de nexe, no? De punt de contacte, punt de trobada entre aquestes poblacions d'interior, sovint poc poblades, densament, amb densitat de població baixa, i aquestes grans ciutats. Com es pot dinamitzar tot això, diguem-ne? Doncs mira, és com et deia abans, i quan em parlaves també de les necessitats, és on, i ara també jo em repetiré, però és on tenim posada molt, on volem fer molt d'èmfasi, on posem el focus, no? És de pensar com poder, bueno, no només ho fem sols, ho fem amb altra gent i amb altres actors, que hi ha molta gent, de fet, per sort, al país en aquests moments pensant en aquests temes, que és tenir una agenda política on generar tota una sèrie d'activitats, de projectes, d'accions, per fer que, ho podem dir de moltes maneres, però és igual, en definitiva, és que passin coses, que hi hagi activitat econòmica, que hi hagi atracció a diferents llocs que facin que la gent no hagi de marxar. Sigui, i això és activitat econòmica, és també caixers automàtics, és que hi hagin escoles, però a vegades hi ha coses que no en causa i altres que són efecte, no? Diguéssim, i a vegades el que és evident és que hi ha una part important del país que els darrers anys hi ha una pèrdua de població o diguéssim, la suma i la resta dels que se'n van i els que hi venen és negativa. I no és un tema només demogràfic, és un tema de que passin coses o que hi hagi bons serveis o que hi hagi, amb la pandèmia que abans m'he referit al principi, doncs on no hi ha fibra òptica o no hi ha connexió, doncs és més difícil que hi hagi activitat, no? També, a vegades,
no és un tema del municipi, és un tema de país, doncs, que hi hagi connexió a internet de bona qualitat a tot arreu, no? Perquè per sort a l'àrea metropolitana en tenim, hi ha, a vegades hi ha algun forat, però en general en tenim, però hi ha llocs que encara, si ets d'una companyia telefònica, va bé, però si ets de l'altra o de l'altra, ja no tens ni cobertura telefònica, no? Vull dir, això, clar, això determina moltes coses, no? I per anar acabant, des del punt de vista urbanístic, sempre hi ha hagut la tendència a créixer. Cal valorar alternatives de decreixement, sobretot a les zones més densament poblades i que serveixen, en certa manera, també d'oportunitat per l'interior? Clar, una cosa, no dic que siguin vasos comunicants, però una cosa va lligada amb l'altra. Jo t'he parlat tota l'estona, tenim la mirada posada, el focus, en dir, anem a treballar les zones despoblades, que en deies, no, diguéssim. Però, clar, això, diguéssim, per moure la gent, diguéssim, poblar vol dir despoblar altres espais, no? on estem amuntegats, exageradament amuntegats a l'àrea metropolitana, no? Vull dir, nosaltres el treball i les línies de treball les tenim més centralitzades o com et deia, més situades en buscar el poblament o el repoblament, però una cosa porta a l'altra, no? Treballar la part despoblada significa que també estàs treballant sobre les zones altament poblades. Hem parlat amb el director de la Fundació Municipalista d'Impuls Territorial, gràcies al senyor Sergi Penedès per aproximar-nos a aquesta nova fundació a través també de l'Associació Catalana de Municipis aquí al podcast municipalista. Gràcies a vosaltres. Fins aquí el novè capítol del podcast municipalista, una producció de la xarxa de comunicació local amb participació del Prat Ràdio i Demunt FM. Fins al mes vinent.